Estaciones de paso del Almudena Grandes. Durant molt de temps, Manu Ginóbili, i haig de reconèixer que Juan Carlos Navarro està a un supernivell. Guanyar la Final Four. Em quedo amb el Pierre Vincent, que és el meu entrenador que vaig tenir a França. Les Olimpiades, tant les d'Atenes com les de Pequín, sempre són moments molt grans per a un esportista. Barcelona. Dos Casares. Partit de la meva vida, la veritat, qualsevol que hagi guanyat una final, jo crec que és merescut. Issa Sánchez, encara que estigui jugant al Perfumerías Avenida, li dec moltes coses. Les hores. No en tinc. Alguna cosa relacionada amb l'esport, però en un àmbit més social, no tant d'elit.